L'alegria de Vadillo està més que justificada, perquè per guanyar el Barça s'ha de fer un partit perfecte. I la primera part de l'equip mallorquí fregui a l'excel·lència. El primer gol arriba al minut 11. Marlon intercepta un xut del porter Miquel Feixas i el rebuig l'aprofita Kleber per inaugurar el marcador. 6 minuts després arriba el segon. Tot comença als peus de Xaguinyà. Rivillo es roba la pilota. La passa Mancuso, el brasiler fa mitja volta i gol. La primera parte del equipo descomunal será una de las mejores primeras partes desde hace mucho tiempo. Així resumeix el tècnic els primers 20 minuts de partit. Els altres 20, però, comencen just a l'inrevés. Just començar, Adolfo fa el 2-1. I al minut 34 arriba la jugada polèmica del partit. Els àrbitres xiulen la sisena falta del Palma. I així reacciona Vadillo a la banqueta. Sap que és una jugada que pot canviar el guió del partit. André Coelho fa l'empat de doble penal. El equipo mentalmente está a un nivel muy alto, ¿no? Y el equipo siempre reacciona, siempre nunca pierde su identidad y esto nos refuerza mucho. Si te vienes abajo contra el Barça, al final sales de aquí con un carro. El equipo se ha rehecho y el equipo no se ha venido abajo. Incluso hemos dado un plus más. Com diu Rivillos, aquest Palma però no es rendeix fàcilment. En una mostra de fe absoluta, Tallevi torna a situar el conjunt mallorquí per davant el marcador. A pocs segons per al final, arriba el 4-2. Amb el Barça volcat en atac, Xaguinyà aprofita per posar la cirereta a un partit de 10. Un partido muy completo, los 40 minutos, y pienso que el resultado justo. Hemos luchado, hemos creído, y al final la recompensa ha llegado. Recompensa en forma de victòria que els manté segons en la classificació. Dissabte toca visitar la pista del Noia, i quan l'equip torni trepitjar son moix, ja serà per afrontar la Champions.